El projecte del nostre centre es focalitza en educar alumnes que han de cohabitar en el futur amb un pensament responsable envers el medi ambient i amb un pensament encarat a la sostenibilitat. El que aprenen els nens petits i nosaltres fent aquest joc és que les altres persones estan tirant basura, pots d'abrir, i estan contaminant la terra, l'aire, amb els fums i tot. I el que més m'agrada és programar aquest joc i fer-lo personalitzat. Els objectius de sostenibilitat, que són els 17 objectius, nosaltres ens centrem una mica en el que són les deixalles, i els nens de 6è el que tenen és un encàrrec de diferents accions que puguin fer conscienciar la resta de l'alumnat de l'escola i fins i tot a les famílies, doncs per reduir aquesta emissió de residus que tenim constant. A mi m'encanten els tallers perquè fabriquem, programem, utilitzem reciclatge per fabricar molts objectes. Venim aquí a l'Espai Maker a les hores de dinamització de pati i fem projectes diversos, com pot ser ara la mà que hem fet ara. A mi m'agrada molt l'Espai Maker perquè pots venir aquí i pots crear el que tu vulguis i estàs amb els teus companys i això és molt guai perquè això es poden fer de tot, es poden fer carreres amb les LEDs i tot. Aquí tenim un dispositiu per ajudar l'alumnat en sordesa, que el que fa és et diu el volum que hi ha a la sala en tot moment, per tal que ells amb l'implant coclear em puguin escoltar en tot moment, doncs, si està massa elevada o no tota l'aula. Altres dispositius que vam dissenyar van ser un GPS per poder localitzar el seu gos. Llavors, vam crear una aplicació amb el mòbil i a partir de la programació vam crear aquests dos dispositius. El projecte Pla Marcell, sobretot, és un projecte d'acompanyament. L'única cosa senzilla que busquem és que siguin ciutadans del món, no? D'aquest món que cada vegada és més canviant, cada vegada és més líquid, no? I procurem donar aquestes eines per poder fer front i reclamar d'ells aquesta resposta, doncs, crítica, proactiva, constructiva. L'Aula Maker per nosaltres és un espai de creació, de llibertat i de fer. Això s'incorpora en les diferents ecologies que tenim al centre organitzades, però a més és un servei a la comunitat del centre. No només al centre, també a vegades dona servei a la comunitat de l'entorn, perquè tots aquelles accions que es fan en les diferents ecologies del centre que necessiten de dissenyar i crear objectes es poden fer i es fan en l'Aula Maker. Últimament estem treballant sobre fer diferents dissenys de clauers per la cooperativa, encàrrecs que ens han fet l'AMPA o a fires on participem, i el que fem és dissenyar-los, agafant diferents mides i coses per després obtenir diferents resultats. Un dels propòsits que tenim en el projecte educatiu del centre és que l'alumnat, partint del que és i del que sap i del que porta, pugui aprendre el màxim possible, no parlem d'uns mínims, però això que sigui fet en un context de felicitat. Per tant, tots aquells elements que mobilitzem d'espais de treball al centre estan fets en aquesta premissa. El propòsit del programa FAIG és impulsar l'aprenentatge amb sentit en els centres educatius. Entenem per aprenentatge amb sentit aquell aprenentatge que és rellevant perquè connecta amb la vida de les noies i els nois i amb la possibilitat d'actuar per respondre a problemes del món real. Identifiquem quatre preguntes o dimensions clau que ens ajuden a entendre què implica l'aprenentatge amb sentit. Perquè volem que les alumnes esdevinguin persones crítiques, responsables i transformadores del seu entorn i, sobretot, que puguin respondre als desafiaments i reptes globals amb solucions creatives i innovadores. Perquè volem que cada infant i cada jove desenvolupi les seves potencialitats i els seus talents, trobant el sentit personal i social d'allò que aprenen i implicant-se al màxim. Aplicant metodologies innovadores, metodologies actives, a través de les quals l'alumnat tingui veu, construeixi i reguli el seu procés d'aprenentatge i aquest esdevingui profund, perdurable i transferible. Es desenvolupen les competències necessàries per poder comprendre globalment la realitat, prendre decisions i actuar en conseqüència.
Amb el programa FAIG tenim l'oportunitat de crear nous entorns d'aprenentatge amb sentit, a través dels quals els infants i joves tinguin l'oportunitat de sentir que tenen molt a fer i molt a dir per fer d'aquest món un món millor on viure i conviure.